Bé, iniciem el vídeo encetant el tema C.1 del temari de Mossos d'Esquadra, en aquest cas fent referència a les competències de la Generalitat en matèria de seguretat. Començarem pel primer punt, per la definició de competència. Doncs bé, en el camp del dret públic s'utilitza l'expressió competència per designar una idea concreta, el conjunt de funcions que l'ordenament jurídic atribueix a un subjecte públic en una determinada matèria. El títol 8è de la Constitució espanyola fa referència a l'organització territorial de l'Estat i en el capítol 3è es determinen aquelles competències que són exclusives de l'Estat i les que poden ser assumides per les comunitats autònomes. La Constitució atribueix a l'Estat una llista de competències reflexades en l'article 149.1, mentre que la norma atributiva de competències a la Generalitat de Catalunya és l'Estatut d'Autonomia, encara que, excepcionalment, podria ser una llei estatal, com fa referència a l'article 150.1 i 2 de la Constitució espanyola. En el punt 2 parlem de la competència en matèria de seguretat. L'article 149.1.29 de la Constitució diu que l'Estat té competència exclusiva sobre la seguretat pública sense perjudici que les comunitats autònomes puguin crear policies en la forma que els respectius estatuts estableixin dins del marc que disposi una llei orgànica. Així mateix, la Llei Orgànica 286 fa referència a la Policia Autònoma de Catalunya a la disposició final segona, que es redacta en virtut de l'execució del mandat constitucional de l'article 150 de la Constitució per al que fa a la seguretat. Aquest precepte constitucional reconeix la transferència o delegació de matèries de titularitat estatal a les comunitats autònomes. En matèria de seguretat pública, la disposició final segona de la Llei Orgànica 286 atorga o delega en l'Estatut i les normes que el despleguin la capacitat per regular l'àmbit. D'entre les matèries de les competències de la Generalitat que es recullen a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, cal destacar les següents. Pel que fa referència a les competències en matèria d'emergència i protecció civil, correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria de protecció civil, que inclou, en tot cas, la regulació, planificació i execució de mesures relatives a les emergències i la seguretat civil, i també la direcció i coordinació dels serveis de protecció civil, que aquests inclouen els serveis de prevenció i extinció d'incendis sense perjudici de les facultats dels governs locals en aquesta matèria, respectant el que estableix l'Estat en l'exercici de les seves competències en matèria de seguretat pública. Correspon a la Generalitat la competència executiva en matèria de salvament marítim en els termes que determini la legislació estatal. La Generalitat participa en l'execució en matèria de seguretat nuclear en els termes que siguin acordats en els convenis subscrits a aquest efecte i, si s'escau, en les lleis. Les competències en matèria de joc i espectacles correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria de joc, apostes i casinos si l'activitat s'acompleix exclusivament a Catalunya, incloent-hi, en tot cas, la creació i l'autorització de joc i apostes i la seva regulació, i també la regulació de les empreses dedicades a la gestió, explotació i pràctica d'aquestes activitats o que tenen per objecte la comercialització i distribució dels materials relacionats amb el joc en general, incloent-hi les modalitats de joc per mitjans informàtics i telemàtics. La regulació i el control dels locals també és una competència de la Generalitat, així com les instal·lacions i els equipaments utilitzats per a complir aquestes activitats. I per últim, la determinació en el marc de les seves competències del règim fiscal sobre l'activitat de joc de les empreses que la compleixen. L'autorització de noves modalitats de joc i apostes d'àmbit estatal o bé la modificació de les existents requereix la deliberació de la Comissió Bilateral Generalitat-Estat que estableix el títol 5è i l'informe previ determinant de la Generalitat. Per últim, correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria d'espectacles i activitats recreatives, que inclou en tot cas l'ordenació del sector, el règim d'intervenció administrativa i el control de tota mena d'espectacles en espais i locals públics.
Pel que fa a les competències en matèria de seguretat privada, correspon a la Generalitat l'execució de la legislació de l'Estat en les matèries següents. L'autorització de les empreses de seguretat privada que tinguin el seu domicili social a Catalunya i l'àmbit d'actuació de les quals no ultrapassi el territori de Catalunya. La inspecció i la sanció de les activitats de seguretat privada que s'acompleixin a Catalunya. L'autorització dels centres de formació del personal de seguretat privada i la coordinació dels serveis de seguretat i investigació privades amb la Policia de la Generalitat i les policies locals de Catalunya. Pel que fa a la competència en matèria de seguretat pública, a l'article 164 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya s'estableix que en matèria de seguretat pública, d'acord amb el que disposa la legislació estatal, correspon a la Generalitat la planificació i regulació del sistema de seguretat pública de Catalunya i l'ordenació de les policies locals, la creació i l'organització de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra i el control i la vigilància del trànsit. Així mateix, correspon a la Generalitat el Comandament Suprem de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra i la coordinació de l'actuació de les policies locals i, en el marc de la legislació estatal sobre seguretat, les facultats executives que li atribueix l'Estat en tot cas serien les funcions governatives sobre l'exercici dels drets de reunió i manifestació, i el compliment de les disposicions per la conservació de la natura, del medi ambient i dels recursos hidrològics. La Generalitat participa, per mitjà d'una Junta de Seguretat de composició paritària entre la Generalitat i l'Estat i presidida pel President de la Generalitat, en la coordinació de les polítiques de seguretat i de l'activitat dels cossos policials de l'Estat i de Catalunya. També el bescanvi d'informació en l'àmbit internacional i en les relacions de col·laboració i auxili amb les autoritats policíaques d'altres països. La Generalitat, d'acord amb l'Estat, ha d'estar present en els grups de treball de col·laboració amb les policies d'altres països en què participi l'Estat. La Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra té com a àmbit d'actuació el conjunt del territori de Catalunya i exerceix totes les funcions pròpies d'un cos de policia en els àmbits següents: la seguretat ciutadana i l'ordre públic, la policia administrativa, que inclou la deriva de la normativa estatal, i la policia judicial i la investigació criminal, que inclou la investigació de les diverses formes de crim organitzat i terrorisme. Pel que fa a la matèria de trànsit, circulació de vehicles i seguretat viària, com a antecedent d'aquesta competència, l'article 12.1.6 de la Llei 1094 de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra estableix que corresponen al cos de Mossos d'Esquadra les funcions que siguin transferides o delegades per la via de l'article 150.2 de la Constitució. Així doncs, mitjançant la Llei Orgànica 697, l'Estat va transferir a la Generalitat les competències executives en matèria de trànsit i circulació de vehicles de motor a la Comunitat Autònoma de Catalunya, llevat del que fa referència a permisos i llicències per conduir, exàmens per l'obtenció del permís de conduir i matriculació i expedició de permisos o llicències de circulació. La transferència de competències executives a la Generalitat en matèria de trànsit, circulació de vehicles i seguretat viària va ampliar la capacitat de la Generalitat d'actuar en matèria de seguretat viària i va fer necessari adaptar l'àmbit funcional de determinats òrgans del Departament de Governació mitjançant una llei, la 1497, que es va crear un organisme autònom denominat Servei Català de Trànsit. Ara, l'actual Estatut d'Autonomia de Catalunya disposa que el control i la vigilància del trànsit són competències pròpies de la Generalitat i deixen de ser competències delegades d'acord amb l'article 164.1.